aquesta celebració és amb motiu de la celebració del que té lloc el dia 15, i avui s'enceten aquests actes al carrer, és el motiu del Dia Internacional de l'Escriptor Empresonat. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos en aquesta diada molt especial per tota la comunitat internacional d'escriptors. El Premi Internacional, que és l'única organització internacional d'escriptors arreu del món, va instituir fa anys, el dia 15 de novembre, el Dia Internacional de l'Escriptor Empresonat, per sensibilitzar tota la població que els escriptors pateixen contínuament persecució, tortura, presó i fins i tot arriben a la mort. O sigui, arriben a ser assassinats per causa d'allò que han escrit. Vol dir que sistemàticament governs de tot el món vulneren la llibertat d'expressió, el dret fonamental recollit en la Declaració Universal dels Drets Humans. Bé, el PEN català és la seu del PEN Internacional a Catalunya, aplega de 400 a 500 escriptors de totes les terres de parla catalana, i avui hem volgut sensibilitzar a tota la població, escriptors i no escriptors, perquè ens acompanyin en aquestes activitats que d'una manera desinteressada fem conjuntament amb l'Institut del Teatre. Començarem amb 4 accions al llarg del matí i 4 accions a la tarda. Ara donarem començament a la primera, com veieu, en aquest grup de dansa, el grup Tarquimba, grup professional Tarquimba, i alumnes de l'Institut del Teatre sota la direcció de la professora Neus Hernández. I després hi haurà una altra intervenció de 2 alumnes de l'Institut del Teatre, i la Berta Vidal i la Catalina. I després, si ens acompanyen, en el Palau de la Virreina, al mig de les Rambles, farem 2 accions més dirigides per 2 altres professors de l'Institut del Teatre, el Toni Gómez i el Joan Cussó. Per tant, us convidem a tots, vaig girant, us convidem a tots a acompanyar-nos en aquesta diada, i a la tarda farem unes accions similars. Començarem a l'Ateneu Barcelonès, que és on tenim la nostra seu, al carrer de la Canuda, també a la Palau de la Virreina. Acabarem aquí, cap allà a les 7 de la tarda, i després us convidem a assistir, tal com veureu en el programa, en una taula rodona sobre els límits de la llibertat d'expressió que farem aquí al Centre Art Santa Mònica. Moltes gràcies per tot, i el meu agraïment a tots els professors, alumnes, a tots els que participeu en aquesta acció. Moltes gràcies i bon dia, que gaudiu.